Laura de Muntanyola. Em queda bé, diu en Tomàs. Nou nom per la nova vida que m'espera a la ciutat de Comarquinal. Jo, que només era una noia orfa d'un pare mal pianista i mal pintor, amb una vida pobra a la ciutat de Barcelona, he triomfat amb aquest marit que Déu m'ha ofert amb la seva generositat divina. Feliç? Sí que ho sóc, feliç amb en Tomàs, el qual estimo i estimaré per sempre.